La paranoia, les gàrgares. Però què et fas, Jordiet? Estic fent gàrgares amb llima, que he llegit que serveix per previndre el coronavirus, inclús que, si el tens, et pots curar. Ja te l'han tornat a colar, home. No veus que això és totalment fals? És una bola. Però he vist un vídeo que ho diu. No has de creure tot el que ix a les xarxes socials i a internet. Has de mirar bé i consultar els especialistes si això és cert. Tens raó, m'he fiat massa pronte. Bé, almenys deixa bon saboret de boca. Els parapandèmics.